Ei, Cati, quina passada això de fer d'animadora. Les vacances em passen volant amb aquesta família. Amb la Yamur riem tota l'estona. Bon dia. Tu més per si de cas. En Xem i jo ja hem fet les paus, que ja som adults. Imbècil. Porca. I amb això de la mare tens raó. De fet, hem de donar gràcies que una psicoterapeuta amb pell de taronja encara hagi trobat algú amb ganes de... Bon dia. cardar la dutxa. I quan tots som fora, quedo molt amb amics. Oh, adéu. Adéu, Cuca. Ei, Nils, una partida? No, jo me'n vaig a fer un vol amb en Xem. Traïdor. Després de 13 anys criant-lo. Ei, Cati, era mentida. M'estic tot el dia sola. Els de l'institut se n'han anat de vacances. Estic sense amics, ara. Em queda la Sara Jessica Parker. Però no em truca mai. T'has passat el dia aquí? No, també he anat a la nevera. T'has de relacionar més. Sí, ja ho sé. No, no és veritat. Què me'n dius de la Yamur, eh? I si us féssiu amigues? Doris, són de Grècia, les olives? Les ha comprat el teu pare. Som massa diferents. Més ben dit, estàs sonada, es passa el dia resant. Ets el que no hi ha. Tots són prejudicis. Obre't una mica, Cuca. Va, venim. La Doris diu que has comprat olives gregues. Però per què les compres gregues? Jo no sóc una histèrica. Yamur, vols que posem sexe a Nova York? Jo no miro pel·lis porno. Caram, això és l'inici d'una gran amistat. Jo era feliç. Abans que la mare s'enamorés i em destrossés la vida. I ara som una família nombrosa. I la veritat és que per mi no calia. Turc per principiants. Resa Alà. No es depila les cames. Escolta música tradicional turca i em va cremar el pòster d'en Beckham i diu que ets una pesada. No, espera, en això sí que coincidim. En resum, la Yamur i jo no tenim res en comú, a part de ser éssers humans. Bé, si és que ella ho és. Bon dia, Yamur. Això sí que ho teniu en comú. No m'ho diguis, això. Sort que m'havies promès que intentaries que ens convertíssim en una família. Sí, ja veig com estimes. Molt bé, ja ho intentaré. Quina obsessió perquè hi hagi harmonia últimament. Hola, Meeting. Que et vagi bé la feina. Que pren drogues al·lucinògenes, la teva filla. És la vida en família que li prova. Què has vist en Xem? Ha sortit. A un lloc concret o a fumar d'amagat? Té nòvia, mira què he trobat mentre endreçava. Xing? I tu des de quan endreces? Des que vull conèixer més bé els teus fills. Oh. Hola, Ching. Hola. Tu diries que a la Heidi Klum li agraden els grecs? Ei. Està bona, eh? Molt. T'agrada? Doncs digue-li. Ei, tu, no em donis consells, eh? Espera't un moment. Què passa? Mira que n'arribes a ser de social. És que no se m'acut res per dir-li.
De debò que vols vendre la màquina de fer pasta? És un regal de la meva germana perquè aprengui a fer pasta fresca. Però si no saps ni com es bull. Mama, vaig rastret si només menjo pizza. D'aquesta manera m'agraeixes que m'hagi esperat mitja hora perquè m'agafessin el telèfon? Què mireu? Com és que no ens ho has dit, que tens nòvia? Nòvia? Tens nòvia? I quan li pagues? Ho has xerrat tu, Napuf? Que no t'atreveixes a dir-li res, no? Doncs prepara't. En Xem és tímid. És com jo. Quan vaig conèixer la Doris al súper... Al Body Shop. Què hi feies en un body shop? Potser buscava cera per depilar-se. Ei, no riguis amb els meus acudits. Aquell dia va ser amor a primera vista i, si us he de dir la veritat, no sabia què dir-li. És que tenia la cara plena de crema de pastanaga i jo la vaig mirar. I jo et vaig mirar i et vaig saludar. Au, va, pareu, que em fareu vomitar. I què hi té a veure amb mi? Et sents insegur perquè estàs enamorat, però la conqueriràs, trobaràs l'amor de la teva vida. Iron Benning Gibby. Siningi Pitilim. A mi ningú m'ha avisat que dinàvem. De debò, moltes gràcies. T'he cridat, però m'ha semblat que resaves. La Lina pot escalfar la pizza. No cal, tinc classe de pregària. En comptes d'aprofitar que té vacances se'n va a classe? Està sonant. Lina, has dit que t'interessava l'islam, oi que sí? De debò? Sí, és que, doncs... Que et fa res que t'acompanyi? No gosava preguntar-t'ho. Si et ve de gust, et vaig a buscar un hijab. Però si us enteneu molt bé. Hola, sóc la Lina. He vingut a veure què hi feu aquí. Però què ets boja? És l'únic aïllant que tinc. És un pecat. Lina, gira'l de seguida. Vols dir? Mira, mira. Si m'assec sobre el cul, segur que ja no es veurà res. Què? Que penses en ella? Jo també pensava tot el dia en la Doris. Em passava hores estirat i m'imaginava Que es despullava? No, que somreia. Vinc per l'anunci de la màquina. Ah, entra. Te la pots endur ara mateix. Ei! Oi que ets el dels gronxadors, el de les revistes porno? És una parella excel·lent. Un moment. M'haurien quedat uns espaguetis espectaculars. És que no te la pots endur així. Primer l'hauries de provar. Però si és nova. Alguna vegada la teva germana ens ha regalat coses que no funcionaven. Sí, esclar, tens raó. A veure, Xem, li pots ensenyar tu a la Xin com És funciona? igual si no funciona, és pels pares. Què us ha agafat? No, és que de vegades s'encalla, però en Xem sap arreglar-la. És un geni de la tècnica. I és molt bon noi. Sí. I tu no et facis el... Ja m'entens, eh? Vol dir que parlis amb el cor i no amb els pebrots. L'espifiarà. Ara resarem. És com a classe de gimnàstica. T'interessa la meva religió o no? Sí, no siguis tan susceptible. Déu meu, et demano que... Perdó, volia dir Alà. I ara què haig de dir? Estan resant totes concentradíssimes. Ala. Biftem beni Ormania. Don Cusà. Suposo que demanen vels amb aire condicionat. Quina calda.
No saps com funciona, oi? Esclar que sé com va. Quines mans més suaus. I poses crema? No. Esclar que no. Saps cuinar? No, això és cosa de dones. Ah, sí? Esclar, tia. Tothom és com és. Però per una nit romàntica faries el sopar, oi? Sí, és molt romàntic, com jo. Tu al·lucines. Si quedo amb una tia és per anar al cine, però no li pago l'entrada perquè no sé si valdrà la pena i es deixarà magrejar. Ara tornem. Tu ets la Xin? Hola. Ara ens relaxem i comencem a parlar amb Bala. Com una meditació? Que em deixeu fer servir el radiocasset? Lina, Es quedaran amb la boca oberta. Que tu et comportis com un gos castrat no vol dir que jo també hagi de perdre la virilitat. A mi no em van els fleumes. Així no s'enamorarà de tu. I a mi no et facis el A macarra. les ties els agraden els malparits. Ella ha de saber el pa que s'hi dona. La màquina. Em sembla que el model no em convenç. Au, fins després. Ja ens veurem els gronxadors, eh? Si aquest és el pa que s'hi dona, potser se n'anirà a un altre forn. Però si ja la tinc al pot. L'has pifiada? Imbècil! Ja està. Què us sembla? Aquesta és la dansa d'Eivissa que la mare sempre ens fa ballar per relaxar-nos. Apa, guila, guila. I ala! Yamur! ets el que no hi ha, Lina. I tu respectes la meva religió. Ei, si religió vol dir escoltar música embolicada com una mòmia, no I per la què has respecto, vingut? perquè la mare m'hi ha És obligat. just per això que no en vull saber res dels alemanys, ho veus? Sempre us penseu que sou millors. Nazi! Ei, que jo no sóc nazi! Si dormim de costat. Yamur! Xem, ets un tio moníssim. I tens uns ulls d'infart. Llàstima que ara m'he adonat que només brillen perquè el sol travessa aquesta closca tan buida. Pots estar segur que has causat la primera impressió més patètica de tota la història de la humanitat. Em pensava que... Ei, volia que... Ja me'ls conec, els de la teva mena. Els he vist amb un garrot a la mà al Museu d'Arqueologia. Au, ves. Oh! Oh! Jen! Què? Com? Com ha anat? No sé com et pot haver passat pel cap que dues persones de cultures tan diferents es poden fer amigues. Estàs enfadada amb mi o amb tu? Ei, Cati, ja m'estava bé que no em pogués veure ni en pintura, però ara em sap greu, i em sap greu per mi, saps? Trobes que sóc molt ignorant? Que m'espiaves o què? No em gravis, que això és una agressió contra els meus drets. I per què ho expliques tot a la Cati si no et contestarà fins d'aquí 3 o 4 setmanes? Sí, i què? Tu ho expliques tot a l'Ai i ell no et contesta pas. Sí que ho fa. Vaja, i la teva mare es pensa que ens farem amigues. Està guillada. Sí, ja ho sé. De fet, no hi toca. No hi toca gens ni mica. I és tan alemanya.
Sí, som massa diferents. No entenc com és que se li ha ficat al cap que algun dia nosaltres... Cafè amb llet i galetes. Ho veus? Després em preguntarà, què us han fet amigues? I el meu pare també carrega. Ja ho sé, sempre em vol acariciar el cap i coses així. Li fan pànic les baralles. Abans m'obligava a somriure 10 minuts al dia perquè deia que si no, no n'aprendria. Ara acaba de somriure, oi? Escolta, Yamur, abans no et volia ridiculitzar, de debò. És que de vegades no ho entenc. Tot això de resar i del vel i... Jo sóc així, i si a algú no li agrada, doncs que no parli amb mi. D'acord, però no ho trobo bé. De debò. Me n'aniré. A Istanbul, a casa la tieta. És broma, oi? Ja tinc el bitllet. I tu no em diguis res, Me n'aniré demà. Chem, obre'm. No, collons, que no figura que ets policia. Has de fotre el clip així i després amb el pany... Què collons vols? Som turcs, tenim pebrots. Els turcs tenim pebrots. Sí, Però som com una moneda. Tenim dues cares. I en una banda, què hi tenim? pebrots? I a l'altra banda... Titola? I a l'altra banda hi tenim el foc de la passió que ens crema. I ja és hora que aprenguis a domar-lo, aquest foc. Que ara mateix sembla un llançaflames. Si n'hi ha presum. Deixa volar la imaginació. Explica-li què sents realment. Que vegi què s'amaga darrere aquesta façana. La Celine Dion? Que no té gana, en Xem. No es deu voler intoxicar. Què és això, una mena d'art modern? Espaguetis. O més ben dit, un espagueti. Què, ja us heu fet amigues? I I ara? ara? Esclar, no teniu res en comú. Semblo idiota. Life's a question with so many answers. Where do we go from there? Què passa? Res, i ara? De fet, sí, em moro de ganes que te'n vagis. Així tindré l'habitació per mi tota sola. Sí, quin descans no haver-te d'aguantar. We can live from the heart. Ostres, però si sóc tot un guete! Our decisions. Ei, tio, la festa ja ha començat. Què és això tan cursi? És de la Doris, vol que li copi. Que li gravi, que li passi a casset. Tio, pensava que ja escrivies cartes maricones i que havies violat el nostre jurament de mascles. Cartes d'amor? Apa, tio, què coi dius? Vinga, passa. És fill meu.
Calla tu, que estic resant. Et deixo l'Alcorà per si mai decideixes convertir-te. Amb dibuixos, perquè l'entenguis. Adeu per sempre. Ja, amor. Ostres. N'ets conscient que el maquillatge provoca càncer? Gunaidan. Gunaidan. I la Iamur? Ui, és veritat, si esteu barallades. Ei, Cati, recordes quan em vas regalar aquell abric tan horrorós i 3 dies després volies que te'l tornés? Perquè et vas adonar que les coses que menys t'agraden són en el fons les que més necessites. Se me'n refot del que faci aquella. Miraré la bústia. Que ja entrem. Doncs sí, entra, endavant. Chem, tens visita. La Ching. La Chin... Què? Chem, em sap greu el que et vaig dir. És que... amb la carta em vaig emocionar tant, més que amb Dirty Dancing. Ei, què passa aquí? I... sí, vull mirar el cel fins que tots els estels fugaços s'hagin apagat. I vull anar fins allà on el cel es fon amb la terra. Ei, Baba, ja t'he dit que no escriguis cartes per Què? mi. Què? Sí, ara no dissimulis. Ei, perdona, tia. Això dels estels... és penós, oi, Costa? Sí. Jo no escriuria mai res així. De debò, Baba. Chem, el teu pare no... I toca, oi? Close my eyes and dream about you. Merda, no hi pugis! Name is written on my soul. Què són aquests crits? I can't Què fas, que no hi havies pujat? No, que no ho veus. Sí. Però puc agafar el següent. Apa, anem cap a casa. I això per què? A l'infern val més estar-hi acompanyada. On vas amb aquesta pinta? Calla una mica, mòmia. I així és com continua. Podríem anar a ballar? A ballar? Encara no tenen edat per anar a ballar. Ai, m'agradaria tant venir. Treu-t'ho del cap. Tu a mi no em manes. Collons. Vull veure si tinc el mòbil connectat, per si truca. Ai, no exageris.